Hola, em dic Roser i soc voluntària de Mans Unides des de fa 11 anys. Abans no havia estat voluntària a cap altre lloc i vaig començar perquè vaig anar a un viatge a la Índia amb un tio meu jesuïta i vaig estar convisquent uns dies amb gent que estan cooperant allà i vaig quedar impressionada de la Índia i de la feina que fan. I a la tornada vaig fer-me voluntària de Mans Unides. Després d'estar a la Índia, doncs el que veus és una impronta important que et costa de pair. Tornes aquí i et costa de pair molt, però després ho vaig anar paint i vaig pensar que podia fer alguna cosa per aquella gent d'allà i per altres d'altres llocs. Primer potser apropar-se a algunes de les ONGs que n'hi ha en quantitat i que si hi ha algú que ja coneix, doncs introduir-s'hi, o si anar buscant què és el que li és més propici amb ell o què és el que li agrada més, i llavors decidir-se per una o per l'altra. Hi ha multitud de coses per fer, no cal que sigui una o una altra, però jo crec que sempre trobarà el seu camí.